i després van ser 2 anys i després van ser 2.000 i després 2 milions. Vull dir, va ser multiplicar-se, multiplicar-se, multiplicar-se. I avui en dia resulta impressionant la quantitat de guillems que hi ha en el món, no? I la quantitat de gent que s'identifica en la memòria de Guillem en lloc de matar-nos, ens van llevar un tros de vida, però amb això van plantar boscos sencers. Van ser llavor, van plantar la llavor, sí que sí. D'accents i paraules, enigmes d'amor indescifrables. Vinc de la pena i també de la festa, les portes obertes, sopar a la fresca, un raig de missa, un sabor ancestral, cridar-nos, besar-nos, deixar-nos endur pel col·lectiu que ens incita a l'estiu, el misteri del foc, incendis d'amor, música de banda i joves que canten, t'estime, t'estimo, t'estima amb la bossa. Vinc del misteri que amaga la moma, juvenitges, patenes, fantasmes, posiciones, vinte malagueñas, vinte una hielo, avanza la espada, tengo mi padre, son flames, son caigo, alemán siempre en guerra, la maña escute la nuestra terra, vinte la chiqueta, la mano en carrer, la flor de la palma, vinte el paroller, vinte una terra inundada pel sol, parim la vida en la suora.
sin respirar y seguir resistir. Anem a continuar a seguir el que ells es varen deixar pendent, el que es varen tallar, el que no es varen deixar, el que varen voler soterrar, invisibilitzar, per això es mataren, perquè no volien que quedara res d'ells, però bé, és que la llavor està així i nosaltres estem així. Quan una llavor forta està en la terra, floreix.